Benvinguts a aquest paratge tan bonic per nosaltres i tan emblemàtic com és la Seu Vella. Anem a donar inici a aquest acte que on vosaltres sou els protagonistes. Bona tarda a tothom. Primer de tot, saludar les autoritats que han volgut estar amb nosaltres aquesta tarda. Aquí davant, a la primera fila, veureu a el senyor Ramon Ferrer, delegat del govern, a la senyora Alba Escot, directora general d'Educació Infantil i Primària, al senyor Miquel Àngel Cullerès, director dels Serveis Territorials de Lleida, al senyor Jesús Castillo, regidor d'Educació i Infància de l'Ajuntament de Lleida, la senyora Montserrat Lluís, inspectora d'Ensenyament. Un fort aplaudiment per tots ells, per tant, per estar amb nosaltres aquesta tarda. I també, com no, al senyor Pep Tor, que a més fa possible que puguem estar conjuntament amb l'Ajuntament, diguéssim, puguem estar en aquest espai tan bonic per tots nosaltres. Per tant, també un fort aplaudiment per Pep, que ens acompanya a la Seu Vella. Com no, és fantàstic poder-vos veure a tots vosaltres, aquests nens i nenes d'infantil i de primària, asseguts aquí, que són els protagonistes, d'acord? Conjuntament amb els vostres professors, que han fet una tasca magnífica i que segurament que han treballat totes les coses al detall perquè ens pugueu oferir un concert ben bonic aquesta tarda. A tots els voluntaris, que també els tenim aquí davant i que sense ells segurament no haguéssim estat tan ben acollits. Benvinguts un any més a la 12a trobada de corals d'infantil i de primària. Gràcies a tots vosaltres, aquest projecte és possible. Vosaltres sou els autèntics protagonistes d'aquesta magnífica tarda a la Seu Vella. Sí? I ara sí, demanaríem la presència del senyor Héctor, el dic aquí, president del Consorci del Turó de la Seu Vella, i també de la senyora Alba Escot, que ens dirigiran unes primeres paraules de benvinguda. Un fort aplaudiment per tots ells. Moltes gràcies. Benvingudes i benvinguts. Els que treballem en aquest monument expliquem moltes vegades, i alguns de vosaltres ja ho sabeu, que aquí hi va haver molts anys que aquest era un espai de cultura, un espai de creativitat, un espai ple de música, un espai d'esperit, però també va ser molts anys un lloc molt lleig i ple de soldats, que a més hi eren a disgust, un espai bastant fosc, un espai una mica brut. Els que treballem aquí estem molt contents de que cada dia aquest espai millori i sigui una altra vegada un espai de creativitat, un espai de cultura, un espai ple de música, ple de llum, un espai ple d'esperit. I que vam explicar que aquella època tan lletja i tan fosca ja es va acabar. Vosaltres avui ens ajudeu a que la Seu Vella, a que tot el turó torni a ser un espai de tothom, un espai viu, on es poden fer moltes coses, on es poden fer coses boniques, on es poden compartir moltes coses, i la música és una de les millors maneres de compartir i de recuperar aquest espai per tots. Aquest matí, els vostres companys, els vostres germans grans, tota la gent de secundària, han fet un gran esforç i han sonat molt bé i s'han portat molt bé. I hem estat molt contents de que aquest espai aquest matí ha estat tan ple de música, tan ple de bona voluntat, tan ple de la feina de tot el curs i amb tantes ganes de celebrar que ens trobem tots junts una altra vegada a la Seu Vella, que és un espai per tots, és un espai ple de llum, de cultura i de creativitat. I aquesta tarda tots vosaltres fareu possible que això es restauri una mica més, perquè
la restauració no és només la de la pedra, sinó que també és la que els ciutadans, i vosaltres sou ciutadans, cada dia facin un espai útil, un espai bo, un espai possible, un espai ple de possibilitats. Moltíssimes gràcies a les escoles, moltíssimes gràcies als responsables d'ensenyament, moltíssimes gràcies als responsables públics i privats de tot aquest esdeveniment, perquè altra vegada la Seu Vella sigui un espai per presentar el millor de nosaltres mateixos i de la vostra feina. Moltes gràcies per cantar aquí dins, que és de les coses més importants que es fan per recuperar la Seu Vella i el Turó per tots plegats i pel món sencer. Gràcies. Serveis educatius de la denominació de Lleida, especialment el delegat del govern i el director territorial que ens acompanya, el fet de que això sigui possible. Us vull donar la benvinguda amb una forta abraçada i un petó a tots, però voldria saludar especialment els nens que venen de la Vall Fosca i de Pobla, que són els nens de les escoles on jo vaig estudiar quan era petita. Com que sé que són aquí, doncs permeteu-me que m'adreci molt especialment amb ells. L'acte d'avui és molt important per dues coses. Una, perquè és un dia d'alegria que ens dona continuïtat a la festa de Sant Jordi. És una setmana plena d'alegria pel nostre país. I també perquè en aquests moments algú posa en dubte que el fet que es treballi la música a les escoles sigui important. Nosaltres, amb la cantata d'avui, volem reivindicar la tradició musical de Catalunya i volem deixar ben clar que la música és una de les àrees més importants que treballem a dins de les nostres escoles i que és una àrea que ens ajuda a ser més persones, ser més humans i aconseguir moltes coses de les que nosaltres voldrem tenir quan serem grans. Gràcies per venir, gràcies per haver preparat les cançons, espero que tots plegats ens ho passem molt bé i també gràcies al director del Consorci, al regidor de l'Ajuntament de Lleida i a l'inspectora que ha fet possible aquest acte. Espero que ens ho passem molt bé i fins a l'any que ve, si tot va bé. Fins aviat.
néixer l'any 2011. Va ser creada amb una doble funció: donar als alumnes l'opció de desenvolupar la seva afició per la música i al mateix temps col·laborar amb el col·legi cantant en tota mena d'actes. La Coral del Terraferma interpretarà Bicicletes de Brown Wood, que segurament la majoria de vosaltres conegueu, i Don't You Worry Child, de Swedish House Mafia. Per tant, rebem amb un fort aplaudiment a la Coral del Terraferma, que dirigirà l'Adrià Acosta. Un fort aplaudiment, molta energia per ell. Thank you.
de l'Escola Ginesta de Lleida. Un fort aplaudiment per tots ells. La coral ginesta és una coral intercicle, vol dir que estan els nens de diferents cicles barrejats i acull a tots els nens i nenes que volen cantar. En aquesta coral es potencia el treball d'interculturalitat mitjançant la música, perquè estan segurs i estem segurs que la música fa millors persones. Per tant, un fort aplaudiment per la coral ginesta. Que interpretarà amb pantalones a la panxa i el Siajamba, dirigits per la Marta Esteve Arnau.
molt, molt de més estar aquí. Us felicitàvem, però... A més, voldria remarcar el ritme d'aquest guitarrista, d'aquest guitarra acústica, que portava més la guitarra que ell i el bé que ho ha fet. Moltes felicitats, Col·legi Estonat. A continuació, rebem a l'escola Frederic Godàs de Lleida. Un bon aplaudiment per tots ells. L'escola Frederic Godàs compta amb una llarga tradició coral. Està formada pels alumnes de 4, 5è i 6è. Actualment el centre compta amb 4 cors juntament amb la coral dels alumnes i professors. I dic que compta amb una llarga tradició perquè, a més, la Maite Moner a nivell d'escola i de cor ha fet molta tasca. Tenen molts CDs editats i és un cor que ha treballat històricament molt bé, la veritat que es veu. Escoltarem amb ells All Things Bright and Beautiful de Jones Roland i Fil de Llum en segon lloc. Per tant, no falta aplaudiment per ells perquè cantin molt i molt bé. All things rise and beautiful, all breathe and breathe and as more. All things rise.
Ho heu fet molt bé. Ara demanaríem la presència del següent cor, que és el cor, un altre cor de Tremp. Tenim el Col·legi Maria Immaculada de Tremp. Per tant, demanaríem la presència... Oh, ja els tenim aquí davant, que ràpids que han estat. Molt bé. Aquest cor, que van de vermell i verd, és de nova formació. Fa només 3 anys. Aquest cor és de nova formació. Fa només 3 anys que es va formar, però ja han fet moltes actuacions. Els membres de la coral són alumnes de tota la primària i el que més els agrada és cantar cançons modernes i coreografiar-les. Tot i que també són amants de la música tradicional. Aquest cor ens cantarà, ens interpretarà de l'Ayon, Emor, Sessuà, tradicional africana, i el Rossinyol, tradicional catalana. Un fort aplaudiment per tots ells.
escoles de primària de la nostra Catalunya, quines veus i què vam dirigir i què vam cantar. Enhorabona, enhorabona a tots vosaltres. Continuarem amb la coral Zer Espernallat de Castellserà. Els rebem amb un fort aplaudiment mentre s'avancen aquí a l'escenari. Un fort aplaudiment, he dit, eh? La coral Zer Espernallat està formada per alumnes de cicle mitjà i cicle superior de l'escola Ramon Gombau de Penelles, de l'escola Sant Bartomeu de Bellmunt d'Urgell i de l'escola El Terrall de Castellserà. El nom d'Espernallat l'heu de buscar en la flor que porta aquest nom i que creix a les comarques de l'Urgell i la Noguera. Aquest any us oferirem les cançons Singing All Together i Paradisi. Singing All Together, del compositor Thor Gummelson, ens ve a dir popularment que qui canta, els cels mals espanta. O sigui, cantem tots junts que així ens ho passarem molt millor. La segona, i Paradisi, cançó popular africana, és més mística i més filosòfica, però amb un gran missatge d'esperança per a tothom. Esperem que gaudiu amb la nostra actuació que dirigirà la Montserrat Soler i Carga. Un fort aplaudiment per ells.
Gran Aragona, amb un record de les Eres Cornellà, que realment cantar i coreografiar és molt difícil i ho han fet molt bé. Moltes gràcies, nois. A continuació, demanaria la presència de l'escola Antònia Simó Arnó d'Almacelles, que seran els següents a cantar. Ja els veig a tots preparats, amb unes camarretes de colors. Les cançons que interpreten aquest dia d'avui són un homenatge a dos personatges de gran rellevància que ens han deixat fa uns mesos, la Joana Raspall i el Nelson Mandela. Ball de fantasia és un poema de la Joana Raspall que, sota la música de Jordi Lluís Rigol, ens porta fins a un cel blau per ballar un vals ple de fantasia. Serà acompanyada d'una petita coreografia que vol escenificar el sentit del poema. A continuació ens oferiran Eril Babolier. És un cant a la llibertat que es va tornar molt popular a Sud-àfrica quan el Nelson Mandela lluitava perquè el color de la pell no fos un motiu de segregació per a la gent del seu país. Serà interpretada a ritme de djembé i percussió corporal. Així doncs, us deixem amb la coral de l'escola Antònia Simó Arnó d'Almacelles sota la direcció d'Anna Tomàs Buera i Sònia Paer. Un fort aplaudiment! Thank you.
ens ho han fet, eh, aquestes nois i noies. Ens ho han fet molt bonic i, a més, amb molt ritme. A continuació, ja demanem la presència de l'últim cor que cantarà en aquesta trobada, dotzena trobada de corals infantils i de primària. Serà el cor del Col·legi Episcopal Mare de Déu de l'Acadèmia de Lleida. Així doncs, anem demanant la presència d'aquestos alumnes de quart de primària. Ens expliquen des del Col·legi Episcopal que no tenen una coral definida a l'escola, però en aquesta ocasió participen amb els alumnes de quart. Les dues cançons que canten són una adaptació de la cançó The Way You Are, The Sweet Sisters, que és el lema del col·legi d'enguany, segueix el camí del teu cor, i un cànon a dues veus de la cançó Singing All Together, amb la que convidem a cantar a tots els nens i nenes. Ens acompanyaran instrumentalment la banda, que els podeu veure aquí darrere, que els he escoltat jo abans a l'assaig i ho fan molt bé, formada per alumnes d'ESO i batxillerat del col·legi. Per tant, un fort aplaudiment per tots aquests nois i noies que ens cantaran ja aquestes cançons. Ah!
tan bonic com han cantat les cançons, aquestes traduccions tan boniques. A més, enhorabona la banda, que la podreu escoltar el proper dimarts al secundari Arrac també. D'acord? Perquè a més esperem tots el proper dimarts al Teatre de l'Escorxador a partir de les 6:30, secundària Rock. D'acord? Molt bé! I ara s'ha arribat el moment de que pugueu escoltar tots aquests cors a la vegada. En teniu ganes? Sí! Perquè si han cantat tan bé individualment, imagineu-vos quan ajuntarem totes les nostres veus. Sonaran molt bé, n'estic segura. Demanem també la presència de la Maite Montné i de la Anna Cifuentes, que faran la direcció de les cançons i l'acompanyament. Per tant, demanarem ara sí la presència de la senyora Alba Escot, del senyor Miquel Àngel Cullerès i del senyor Ramon Ferrer, per tal de fer efectius aquests obsequis a cadascun de les corals. Un fort aplaudiment per ells, perquè han estat aquí acompanyant-nos i podem gaudir de la música. També del senyor, molt bé, Jesús Castillo, d'acord, els quatre faran entrega d'aquests obsequis. Demanarem, doncs, al director de l'Escola Els Rollers i Escola Vall de Flors, la Maite Cid, d'acord, que és la mateixa persona. Mestres,
l'Ajuntament que ha fet possible aquest acte. No hi ha diners al món per pagar el que feu. No hi ha preu. Us aneu vosaltres mateixos per a tots. Gràcies pel que feu i per molts anys ho podeu fer. I tots nosaltres tinguem una bona tarda i per la propera vegada. Gràcies, gràcies i tot poc. Doncs moltes gràcies a tots i fins l'any que ve. Enguany hem estat gairebé 300, però l'any que ve serem molt més, que continuarem cantant amb tanta força com avui. Gràcies de tot cor a tots els